Hola, sóc en Guillem Godoy. Vaig a fer algun dels exercicis del jutge de la part de recursivitat. Per tant, ens trobem en aquesta llista i concretament vaig a escollir aquest exercici que es titula Primers perfectes. Aquí tenim l'enunciat. Donat un nombre N, S de N ho defineix com la suma dels dígits de N, d'acord? Llavors, es diu que un nombre N és primer perfecte si el propi N és primer, d'acord? S de N, és a dir, el nombre obtingut sumant els seus dígits és primer. Si a continuació tornem a sumar els dígits del nombre resultant, resulta que també és un primer i així successivament. Val? Per exemple, el 977 resulta que és un nombre primer, però a més, quan sumem els seus dígits, obtenint així 23, resulta que 23 també és primer, i si sumem els dígits de 23, tenim 5, que resulta que també és primer. Si sumem els dígits de 5, tornem a obtenir 5, que també és primer, i així successivament, sempre obtindríem 5 a partir d'ara, en aquesta seqüència on sempre tornem a sumar els dígits, no? Val? Per tant, aquesta seqüència infinita, que arriba un moment on només tenim un sol dígit, pues compleix que tota la seqüència té nombres que són primers, d'acord? Per tant, en aquest cas, la resposta seria sí i en cas contrari seria no. El que ens demanen concretament és que fem una funció que retorni veritat si aquest n d'entrada és un primer perfecte. És a dir, tota aquesta seqüència infinita dona lloc a primers perfectes. Perdó, dona lloc a nombres primers. Molt bé. Doncs anem a mirar d'implementar això. D'acord? De totes maneres, prepararé el que seria l'estructura d'un programa bàsic o l'esquema bàsic, ni que sigui per poder compilar, d'acord? Bueno, llavors, a més, em sembla que no ho he mencionat abans, però ens demanen que aquesta funció sigui recursiva, d'acord? Per tant, hem de procedir de manera recursiva i això vol dir que d'alguna manera hem d'anar fent crides a nosaltres mateixos o la funció s'ha d'anar cridant a si mateixa, no? Fixeu-vos que això és bastant natural en el sentit que nosaltres hem de comprovar si aquest n és primer i a continuació hem de comprovar si la suma dels dígits de n també ho és i després la suma de la suma dels dígits de n. Fixeu-vos que comprovar si n és un primer perfecte consisteix a comprovar si n és primer i, a més, si la suma dels seus dígits és primer perfecte, és a dir, aquí és quan tindríem una crida a la pròpia funció, d'acord? És a dir, més o menys la comprovació natural seria que nosaltres hem de comprovar, diguéssim, n serà un primer perfecte si n és un primer, d'acord? I també és primer perfecte la suma dels dígits de n, oi? D'acord? Val, això quadra, no? Amb aquesta definició que ens estan dient a l'enunciat. Perquè n sigui un primer perfecte, n ha de ser primer i a més el que queda de la seqüència d'aquesta seqüència infinita ha de complir que és primer perfecte, no? Tota la resta també han de ser primer i així successivament, d'acord?
Vale. Llavors, el defecte que tenim aquí, fixeu-vos que aquesta funció, tal com la tinc implementada fins al moment, és que no acabaria mai en casos com l'exemple que ens donen, no? Perquè, fixeu-vos, amb entrada 900, o sigui, per n igual a 977, 977 serà primer, això s'avaluarà veritat, i llavors cridarem recursivament amb la suma dels dígits de 977 que hem vist abans que era 23, d'acord? Llavors, em crida 23, resulta que 23 sí que és primer, per tant, això s'avaluarà veritat i tornarem a cridar amb la suma de dígits de 23, que és 2 i 3, 5, no? Val? Per tant, amb una crida amb n igual a 5, novament, és primer, s'avaluaria veritat, i tornaríem a cridar recursivament amb la suma de dígits de 5, que és 5, no? Fixeu-vos, per segona vegada estaríem cridant a la funció amb n igual a 5, val? I, per tant, el comportament seria el mateix i tornaríem a cridar amb n igual a 5, no? Això no acabaria mai, aquesta funció no acaba mai, i això és perquè no tenim un cas directe, no? Val? Fixeu-vos que en aquest procés de cada vegada calcular la suma dels dígits, cada vegada la n es va reduint fins que arriba un moment on ja no es redueix més, no? Això passa quan el nombre de dígits de n és 1, no? O dit d'una altra manera, quan n és més petit que 10, d'acord? Què passa? Doncs que en principi hauríem d'evitar tornar a fer una crida recursiva, no? En aquest cas, n serà primer perfecte si directament ell és un primer, no? Val? Per tant, si n és primer, llavors també és primer perfecte, no? En aquest cas particular on el nombre de dígits és 1, no? Molt bé, ja hem acabat la implementació d'aquesta funció, tret que no tenim implementat ni és primer ni suma dígits, no? Per tant, els hauríem d'implementar. És primer és una funció que nosaltres ja havíem resolt amb anterioritat i d'una manera més o menys eficient, no? El que fèiem era buscar un divisor, divisor de n, d'acord? Val? En el moment en què el trobàvem, val? Un divisor que estigui entre 2 i n menys 1, no? En el moment en què trobem un divisor, és quan descobrim que no és primer, val? En cas contrari sí que era primer, d'acord? Però teníem una sèrie de casos particulars, que era quan la n era menor que 2. Fixeu-vos que en aquest cas no trobarem un divisor de n entre 2 i n menys 1, val? Però tot i així, per n menor que 2, resulta que per definició un número, tant si és 0 com si és 1, no és primer, d'acord? Per tant, en aquests casos, retornem fals en lloc de veritat, que és el que passaria, no? Si no tractéssim aquests casos particulars. I suma dígits, anem a mirar de resoldre, bueno, ja que estem a la part de recursivitat, anem a mirar de resoldre aquesta funció recursivament, d'acord? Val? Per tant, d'alguna manera, o sigui, quin seria l'esquema recursiu? Doncs la suma de dígits d'un número és el dígit de menys pes, que és aquell que jo puc obtenir fàcilment, més la suma de dígits de la resta, no? Per tant, és el dígit de menys pes n en mòdul 10 més la suma de dígits del número que em queda després d'eliminar el de menys pes, no? D'acord? Val, com abans, fixeu-vos que sempre estem fent una crida recursiva, no? Com que això ha d'acabar en algun moment. Per exemple, quan
n és menor que 10, la suma de dígits de n és directament el propi n, no? Perquè ell ja és un dígit, no? D'acord? Molt bé. Sembla que ara ja ho tenim implementat tot. Anem a mirar de compilar. Val. Sembla que ens ha compilat. Eventualment el podríem provar, però bueno, vaig a mirar d'enviar directament a veure si em funciona i si no, doncs miraré de buscar el possible error, els possibles errors que hi hagi, d'acord? D'acord, un segon. Molt bé. Doncs esperem a que acabi el judici. Val. Tenim sí, un error de temps d'execució. Probablement és degut, si ens fixeu-vos en el programa, a que, bueno, no sé si recordareu, havíem, quan vam resoldre aquest problema des primer, vam considerar com una manera d'accelerar aquest càlcul que considerava en provar només tots aquells divisors que siguin menors que l'arrel quadrada del número. Val? I ja vam justificar en el seu moment que això era suficient per saber si hi havia algun divisor. D'acord? Per tant, mentre d per d sigui menor o igual que n, és a dir, d sigui menor o igual que l'arrel quadrada d'n, val? Continuaré provant. Per aquells nombres majors ja pararé, d'acord? Molt bé. Val, no sé si ens deien alguna cosa més aquí. Bueno, només que teníem un error de temps d'execució, un problema de temps d'execució. Molt bé. Em dona temps de fer un estirament o dos. I, val, tenim resposta incorrecta. L'exemple sembla que funciona bé, però no ens estan donant cap pista. Molt bé, val. Això vol dir que tenim alguna errada en el nostre programa. Anem a mirar de trobar-la, d'acord? Val. Llavors, per fer això, bueno, haurem de provar el nostre programa. Per tant, escrivim per la sortida, però a part miraré de fer un recorregut bueno, per assegurar-me que aquestes funcions fan el que s'espera. D'acord? Per exemple, la funció és primer. Si de cas... Val, ara no tinc una manera fàcil de posar avisos. El que faré és anar col·locant quines crides es fan a es primer perfecte per començar. Val? Per tant, el que faré és... aquí tinc una crida amb n, amb valor n. D'acord? Val, el que faré és deixar el resultat d'aquesta funció en una variable resultat. D'acord? Sobre el resultat aniré acumulant
allò que vagi calculant, d'acord? I el que faré serà, abans de retornar el resultat, escriure si, si aquest N Val, fixeu-vos, el que estic fent és, en lloc de retornar directament, estic acumulant sobre una variable resultat quin és el resultat calculat, no? El resultat valdrà cert o fals en funció de si el meu programa ha decidit que allò és un primer perfecte, d'acord? Llavors, estic escrivint al final de cada crida és primer perfecte, quina és la resposta que he obtingut en aquest cas particular, d'acord? Molt bé. Llavors, anem a provar això. Val, per exemple, amb 977, fixeu-vos, la primera vegada que la meva funció acaba és amb entrada 5 i retornem veritat. Amb entrada 23 retornem veritat i amb entrada 977 retornem veritat, no? Sembla que això està funcionant. Bueno, lo qual més o menys era d'esperar perquè el jutge ens està dient que amb l'exemple que ens donen d'entrada, efectivament sí que el que tenim és un primer... Bueno, vull dir, amb l'exemple públic sí que tenim resposta correcta, d'acord? Vaig a provar d'altres entrades. Per exemple, amb entrada 1, per cert, fixeu-vos que aquí s'està escrivint un 1 perquè bueno, efectivament, és quan estem escrivint el resultat de si era un primer perfecte. Potser no cal fer aquesta escriptura perquè estem fent tots aquests layouts, d'acord? Vaig a provar amb d'altres entrades. Per exemple, amb algú que no és primer perfecte, com el 4, es dona que no ho és, d'acord? Amb el 2, sí. Amb el 7, sí. Amb l'11, doncs sí que ho és. Sembla que això ens estigui funcionant correctament. Per exemple, amb l'1 mateix, no és primer perfecte. No ho sé, per exemple, 63. Fixem-nos, aquí, al cas del 63 s'està fent una crida amb 9, que no és un nombre primer, d'acord? I, en canvi, nosaltres estem dient que això sí que és primer perfecte, d'acord? Anem a fer una... Això vol dir que, en particular, la meva funció és primer està retornant veritat amb entrada 9, oi? Vaig a fer la... A veure... Si obtenim... Si rebem entrada 9... Acabo de trobar, com és una errada una mica xorres aquí, d'acord? Perquè estava fent n mòdul 2 en lloc de n mòdul d per veure si n era divisible pel d actual que estic comprovant, d'acord? Potser puc provar localment si ara mateix amb entrada 63 ja m'està funcionant. Em diu que no ho és, potser és que el mateix... Sí, el mateix 63 haurà trobat que és divisible per 3, d'acord? Per tant, ja ni tan sols... Fixeu-vos que en aquest cas ni tan sols ha fet la crida recursiva és primer perfecte de la suma de dígits de 63, perquè ja ha trobat que 63 no era primer, val? Com que això era fals, ja no ha fet la AND, no ha fet la AND amb la segona condició, d'acord? Molt bé. Anem a comentar això, si de cas. Potser quasi prefereixo
recuperar la versió anterior que tenia d'aquesta funció, on fèiem un return directe, d'acord? Perquè era com una mica més neta. Molt bé. I per la resta sembla que no hem canviat res. Vale, anem a mirar si això ens compila. I anem a provar d'enviar novament. Molt bé. Sembla que s'està una bona estona. Val. Ara sí, tenim un veredicte d'acceptació. Per tant, ens donarem satisfets i donem el vídeo per acabat. Ens veiem en el proper exercici.